El futbol són estats d'ànim i els jugadors del València, després de les dues victòries recents en Lliga i Champions, pareixen més feliços, o almenys més confiats. I és que la confiança és un factor determinant en la psicologia de l'esport, tal com confirma David Peris, psicòleg del València durant la temporada 2006-2007. La confiança és una variable psicològica molt important per al rendiment. Jo primer tinc que saber què puc fer i donar el meu màxim, i després, si damunt això ho corrobora el resultat, això m'augmenta l'autoconfiança. Tot i això, continua preocupant la sequera golejadora que pateixen alguns davanters estrela, com Gameiro o Batshuayi. Què es pot fer per ajudar-los? Podem fer un treball individual del jugador, perquè cada persona som com som, interpretem les situacions de manera diferent, els jugadors que venen nous, com Batshuayi, tenen que adaptar-se a un entorn diferent i se pot fer també un treball a nivell col·lectiu. Rayo en Lliga i Juve en Champions són els pròxims compromisos. Que s'encaren de la millor manera depèn també de Marcelino. Segurament hi ha rotacions, hi ha canvis, vull dir, la planificació no és per un partit, perquè els jugadors al final no poden donar sempre el 100%. Al final, el que se trata és que el jugador estigui convençut de què pot fer en diferents situacions per a rendir al màxim. El València té ara 12 dies per davant per tal de madurar i fer créixer esta injecció de confiança.